Avui en Martí ens porta cap als Pirineus. Aquí recorrerem i ens endinsarem en la batosa més espectacular de Catalunya i de tota la península Ibèrica. Coneixerem un antic ofici de dones, el de trementinaire. Llavors, mireu si és fàcil, que ara no podem agafar amb relativa facilitat. En Martí capturarà una granota roja i li farà proves d'elasticitat. Qui fai? I coneixerem un pastor solitari que recorre aquestes muntanyes amb l'única companyia del ramat i del seu gos mestí del Pirineu. Avui us parlarem d'aquest arbre, l'avet. Els boscos d'avet no són abundants a Catalunya. Els trobem en cotes altes, concentrats principalment en les comarques pirinenques de la Cerdanya, el Pallars Sobirà i la Vall d'Aran. A casa nostra hi ha 14 milions d'avets ocupant una superfície de 14.000 hectàrees. En Martí ens porta avui a la batosa més gran de Catalunya, la Mata de València, a València d'Àneu. És un bosc subalpí, d'ambients freds, i ens recorda una mica els paisatges fins i tot del nord de Canadà, dels Estats Units, etc. És un bosc monoespecífic perquè està format pràcticament d'una manera estricta d'avet. Els joves tenen, s'ho diu, alba perquè són ben blancs, però a la mesura que es van fent grans van perdent aquest to blanc, es van clivellant i van agafant un color molt més fosc. L'avet té unes fulles que s'identifica, sobretot perquè és brillant per la part de dalt, molt brillant, i de sota, per l'envers, té aquestes dues línies blanques característiques. Tenen autèntic anticongelant, de tal manera que aquestes baixades de temperatura, la pròpia neu i les gelades, no els hi fa res. Les branques tendeixen a ser horitzontals i s'inclinen estructuralment, per tant, la neu és expulsada amb aquesta inclinació i sobretot per aquesta flexibilitat. La pinya no caurà mai. Va deixant anar les esquames i de dintre va saltant el pinyó, que és un pinyó molt alat, que té una capacitat de dispersar-se a través de l'aire a molta distància i per tant evita la caiguda vertical. Tot i així, en aquest cas, veiem que aquí han nascut aquest any, tot això són plançonets d'aquest any, són avets joves, que no són d'aquest mateix, sinó que han vingut desplaçats d'altres avets propers. Jordi Canut! Què fas aquí? Què fa aquest bon company? Què tal? Qualsevol. Estaves fent censos, em van dir, ho feia per aquí a la muntanya, què estaves mirant? Ara al juliol estem amb els isards i venim de la zona alta. I ara, bueno, aprofitava aquí per mirar una mica de com estava això de la comunitat dels ocells i tal, i Raspinell pirinenc, està perfecte. Ah, el Pirineu pirinenc, aquí? Sí, és una altra de les joies de la Vetosa, el Raspinell pirinenc. Aquí és país de picot negre, em sembla, no? Sí, el picot negre assoleix unes densitats boníssimes, molt fortes. També tenim una població reproductora de becada molt interessant. I la Vetosa és un dels nuclis més importants de Catalunya, de reproducció de becada. I bé, ja saps que aquí la joia de la corona ja saps perfectament que és el mussol pirinenc. I té relació amb el picot negre, no? Sí, per descomptat. És com tota la natura que està interrelacionada. Gràcies a la població important de picots, sobretot de picot negre, el fet que hi hagin els forats de nidificació fa que, com a cavitat secundària, el mussol pirinenc pugui aprofitar-la. Si en un bosc, en aquest cas d'avet, hi trobem que nidifica el picot negre i el mussol pirinenc, més enllà d'una curiositat d'interès ornitològic,
què ens està dient per la persona que no és professional? D'alguna manera està dient l'aprofitament que s'ha fet d'aquest bosc. Pensa que els picots estan vinculats a la fusta morta, tant per el seu sistema d'alimentació com per detectar les preses, etc. I necessiten fusta tova per fer les cavitats i els nius. Què passa? Que gràcies a això el mussol pirinenc ho pot aprofitar i evidentment només es dona on hi ha rodals de bosc, sectors concrets de bosc, on l'explotació ha estat molt tova o pràcticament inexistent. En el cas d'aquí, tinc entès que és la superfície de batosa més ben conservada, diguem, més madura, coneguda en el país, a nivell de Catalunya, no? Seria més o menys això? La Mata de València, juntament amb el Jardà de Sorpé, formen la massa homogènia més gran de superfície de tot Catalunya, de batosa. Som els avets de Perosa coneguts pel seu tamany. Veiem que tot el que és el de sota d'aquest avet tan monumental està molt fresat, és a dir, que està fresat vol dir que està remenat del ramat, de bestiar, i això seria un amorriador. Han persistit perquè tenen aquesta funció d'amorriadora, de protectors del ramat. A vegades són tan grans, no els han tallat, perquè és un límit de finca, perquè és un límit de municipi, perquè tenen una funció de fita, però en aquest cas no. La raó de la seva persistència està totalment lligat a la ramaderia. Sabies que hi havia un ofici molt antic que aprofitava fins i tot la resina de pins i avets? Eren les trementinaires, unes dones del Pirineu, de muntanya, que baixaven arreu del país, amunt i avall, venent els seus productes, que eren la trementina, extreta dels pins, l'oli essencial d'avet i herbes remeieres, que servien per guarir i curar la gent. Ai, Dolors, porta'm al ball, avui que ve tothom, avui és quan hi hem d'anar. Ai, Dolors, vindré cap al tard, amunt... Què hi portes en el cistell? Doncs mira, porto les llaunes que hi portàvem la trementina, que les portàvem penjades, bueno, pel viatge, les coixinaretes de les herbes que portàvem, comí gros, comí petit, muérdago, bueno, que en diem... El vesc. El vesc. Com dieu aquí? Visc? Visc, sí. La pega que es fa, que és del pi, que es fa la trementina, per curar florons, per curar mals, punxes i dolor, per pegar-se pel dolor, pel constipat també, que posaven pegats al pit. I anàveu soles? Anava una dona sola? Dues. I un feia unit, per exemple? A les cases. Ja ens venia la ruta del tros que fèiem fins a quedar-nos a les cases. Quant de temps tardàveu amb aquesta ruta? Estàvem 2 mesos, 2 i mig. 2 mesos, sí. Dues dones, una de jove i una de més edat, que és la veterana, diguem-ne, i feien tota aquesta ruta i portaven el que havien preparat, Com ho preparàveu, aquest material? A l'estiu. Preparàvem les herbes, collides cada un al seu temps, durant l'estiu, les assecàvem, llavors agafades amb coixineres. I cantaven, recordo que cantaven el que portaven. Jo ho recordo, això jo ho recordo. Orella d'os, que és bona per la febre, per la tos. Però vosaltres en fèieu oli d'avet, veritat? Sí, oli d'avet, bueno, fèiem servir la bombolla, no se li feia cap mal. Tallaves la bombona sobrant de l'avet, que és l'oli d'avet que li surt, que és el suc que té l'avet. I allò els fèiem servir per constipats, pel pit, per descarregar les mucoses, que va molt bé, i en podies prendre amb sucre una gota o dues, te podies prendre. Aquest arbre, l'avet, encara fins fa molt poc, se'n feia xarop de pinya d'avet, que ara està prohibit, perquè és una espècie protegida, i és una pràctica que no es pot fer perquè les pinyes estan alt de tot, en la zona apical, a la zona de creixement, i realment pots lesionar una mica l'arbre. Aquests boscos
són boscos molt vells, perquè no han estat explotats d'una manera intensiva, ni molt menys. Llavors per això veiem tants arbres tombats a terra o tants arbres morts. Això afavoreix enormement la biodiversitat. Aquí tenim un bolet d'esca, que és un bolet realment llenyós, que viu molts anys, que és un sapròfit, de fet s'està aprofitant d'aquest arbre mort que està ajudant a la seva descomposició. I ha estat un element interessant culturalment, perquè això és allò que es feia servir per encendre el foc. Això es recol·lectava i això, una vegada sec, era això que ara en diríem el pat fuego, aquesta manera d'encendre les llars de foc a partir d'un material baixament combustible i que era utilitzat per això. Enmig de la nostra ruta per aquest bosc trobem restes del que va ser una colònia industrial. Com és que dins d'aquest bosc d'avets hi ha aquests vestigis pràcticament industrials que recorden una colònia com si hagués hagut alguna fàbrica? Què hi fa això aquí, dintre del bosc? I és això. Aquí, a principis del segle XX, va haver-hi realment el que seria tipus les colònies industrials del Llobregat, però transfronterera i dedicada a la fusta. A la fusta de l'avet? A la fusta d'avet, perquè van detectar que aquí hi havia una gran massa forestal i van decidir venir a l'explotar des de l'altre costat de la frontera. Això era una serradora molt gran, bueno, ara és difícil de veure una mica com està, però això era una serradora enorme, l'edifici una mica més petit que hi ha just a sobre era la producció d'electricitat, i si poguéssim veure tot el que hi ha tot aquí al voltant, veuríem gairebé un poble, amb ferreria, capella, cantines, habitatges, el xalet de l'enginyer. Jo penso que aquesta era la primera producció d'electricitat, aquí. A partir de l'energia hidràulica, sí? Sí, de l'energia hidràulica feien elèctrica pel telefèric i després potser també per serrar. Amb mà d'obra, que era d'aquí del territori, per tant la gent estava contenta? La mà d'obra era sobretot francesa, algú altre del territori hi va treballar, però molt poc, molt poc. El record que n'hi queda és més aviat una mica d'expoli. Com devien quedar les abatoses per aquí bona haver? Balades, i perquè no van poder treballar més anys, si no, no sé què haguessin deixat. I finalment, quan va durar aquesta activitat? El 1903 comencen a talar, que són molt optimistes, i llavors munten un telefèric per fer passar la fusta. El 1903 talen, i el 3, el 4, el 5, però fins al 1908 no poden posar en marxa el telefèric. Mentre la fusta que han tallat s'ha fet malbé, cap problema, farem pasta de paper. I munten una fàbrica de pasta de paper a l'altra banda. Hem vist primer restes arqueològiques, podríem dir, d'arqueologia industrial. Això ens mostra que també expressa història social explícita, el bosc en aquest cas claríssimament, i un tipus d'activitat que jo diria que per fortuna va fracassar, encara que és molt contundent, perquè aquesta sí que és una relació amb el medi forestal d'expoli. Granota roja, una granota típica d'aquestes zones del Pirineu. És una espècie lligada a ambients freds, desova ja al mes de gener, quan està tot nevat, per tant està absolutament adaptat. Fa uns 2.500 a 3.000 ous. Aquests 3.000 ous tenen una substància gelatinosa, que és el que cobreix el que és la posta pròpiament, i els petits capgrossos, les larves, els embrions, s'alimentaran d'aquest material i això els permetrà tirar endavant el fred d'hivern i progressar, tot i que en quedarà molt pocs per l'estiu. Ha estat tan aïllada al Pirineu, no s'ha hagut de defensar de l'espècie humana. I llavors, mireu si és fàcil, que ara no podem agafar amb relativa facilitat. Això que estic fent amb aquesta espècie pirinenca, la granota roja, no ho faríem amb una granota vulgar. Distància de fuga és la quantitat de metres que un animal salvatge o silvestre deixa acostar a la silueta humana, i aquests metres són més curts o més llargs en funció de com nosaltres l'hem tractat. Si ha estat una espècie objecte de la nostra depredació, té una distància molt més llarga, i si és una espècie comensal que l'hem respectat, ens deixa costar molt més. Té com a característica aquesta mena de V baixa
aquí al dors. També se l'identifica fàcilment per aquest petit exercici que ara farem amb moltíssima cura. Ens dona entre el morro i el tímpan, Llavors això ens marca que és una temporària. El deixarem i veurem que és una espècie que no té pràcticament por. Això la fa molt vulnerable, Tothom que la vol agafar se l'emporta. Per sobre dels boscos d'avet, just en aquesta zona on hi ha aquestes pastures, estem amb el Nico Espinós, que és el responsable del Parc Natural de l'Alt Pirineu en els temes de ramaderia, que ens explicarà per què aquí dalt hi ha una pleta. Això és un tancat que s'ha realitzat amb l'ajuda del Parc Natural i que serveix per tancar el bestiar durant la nit. Estem en una zona on hi ha presenciadors. Llavors, enguany s'ha fet un reagrupament de ramat de tots els ramats de la vall, que estan vigilats aquí per un pastor, i s'ha fet tota aquesta infraestructura, el tancat i la cabana ramadera, on viu el pastor. O sigui, estem davant d'una estratègia, del parc per fer possible això, que l'os no espanti, no es veri i sobretot no delmi econòmicament a la ramaderia d'aquí. I estem en fase experimental, heu vist ja algun resultat? Home, per ara no s'ha detectat cap dany i hi ha constància de que hi ha ossos per la zona. I també cal dir que s'ha introduït, hi ha un mastí dels Pirineus, que és un gos de protecció de ramats, que enguany és el primer que està incorporat i que també ajuda a que s'evitin danys. Qui sap bé com es comporta l'os és l'Armand, un pastor que viu tot sol enmig d'aquestes muntanyes i que en més d'una ocasió ha vist com aquest animal s'acostava de manera perillosa als seus ramats. El llop l'he tingut allà a prop diverses vegades, he estat a dins de manades de llops i no em fan mica de por. I l'os, bueno, podria ser que una mica de frigança fa perquè no el conec. Si el dilluns mateix el vaig tenir ben a prop i va fugir, el gos va abordar una mica a la muntanya, els vells van marxar, les illes van marxar, jo també, i es va quedar sol. Merda de muntanya no pudor, encara que remenis amb bastó. Que maques. Això les portes a la pleta, ara? Van cap a la pleta? No, encara hem de menjar, estem a migdia només. Fins a quarts de 10 en l'estanqui. I quina varietat és? Quina raça és? La majoria són xisquetes, com això. I tu vius aquí, Armand? Estàs aquí? No, jo soc de Cerdanya. Ara t'estàs aquí? Sí, ara m'estic tota la setmana aquí, només marxo el diumenge a casa. I el diumenge les tens tancades? El diumenge puja algú a guardar-les. Fins d'aquesta manera estan sempre vigilades. Tu has vist alguna cosa de l'os? L'has arribat... Que l'has avistat? Em va semblar que el veia, però dilluns passat. Dilluns passat em va semblar entremig de la boira que el veia dret, un os amb un de petit, però clar, segur 100% no ho sé. El cas és que el vaig veure allà a Olà, el que em va semblar que ho era a Olà, i allà a Olà no hi ha bestiar, les ovelles no hi volen anar, les eques han marxat, només hi ha camarmotes i prou, però suposi que va agafar més por ell que jo. Clar. Va agafar més por ell, l'os, que el pastor. Qui fai? Qui fai? Fai. A vegades la gent de les ciutats no ho sap, que la proteïna ve d'aquí, aquesta conversió d'aquesta pastura natural en proteïna. Això és molt important, l'existència d'aquest sector vostre, que a vegades és desconegut o poc apreciat socialment, que manteniu paisatge, manteniu territori i sobretot produïu. Sou un sector... La pena que hi veig jo més és que s'hauria d'apoyar més en el ramader i el jovent perquè continuessin, perquè si no es perdrà. Cada vegada hi ha menys joves que ho volen fer, és tot el dia sacrificat. És una feina dura, és una feina... Ha d'agradar molt, però si no s'ajuda una mica, el ramader ho té. I es dignifica, sobretot, no?, la feina... Ser pastor o ser pagès o ser bosquerol ha de tenir la mateixa dignitat que ser un executiu o que ser un dissenyador, de manera que aquest és un repte de futur, sens dubte.
perquè aquests paisatges alpins trobem una flora realment espectacular, unes flors realment molt boniques, que atrauen molt en els seus pol·linitzadors. Aquesta és la digital purpúrea. Que la podem veure fins i tot en jardineria, però és enormement tòxica. És tan bonica com verinosa. No ens hem d'alarmar, en absolut. Però són mecanismes de defensa d'aquestes plantes. Fixeu-vos bé que aquí hi ha el ramat. El ramat està mantenint, diguem-ne, ras tot el que seria la pastura, però aquesta planta ni la toca. Porta un principi actiu que és la digitalina, que s'utilitza sobretot en malalties coronàries, però d'una manera homeopàtica i sobretot mèdica. La digital. Bonica i mortal. L'estampa d'un os enganxat a un rusc per menjar-se'n la mel l'han vist sovint aquí. És tal la seva atracció pel dolç que han hagut de protegir les arnes amb cable electrificat. Crida molt l'atenció que aquí veiem unes arnes de mel de les abelles i que hi ha com una protecció. Vols dir que l'os ataca les caixes de mel, diguem-ne, de les arnes? Sí, de fet és un tema curiós. Fins al 2004 no van descobrir la mel i el dia que la van descobrir va ser xauxa, no? I llavors de cop i volta la majoria d'atacs anaven no tant cap a la carn, és a dir, cap a les ovelles, sinó més cap a les arnes i tal. És cert que en general nosaltres no hem tingut més problemes, però sempre hi ha algun animal que és més llest que els altres. A la Vall d'Aran s'han trobat algun animal que el que fa és foradar pel terra i acaba entrant. Perquè esteu fent el seguiment de l'os. Com estaríem d'os en aquests moments? Amb el que portem d'any, aquí hem pogut diferenciar de moment 7 animals diferents. No? Sí, aquí. Hi ha alguns que ja en el seu moment d'alliberament venien marcats, quan porten una mena d'arracada que són els cròtals i quan surten a la fotografia ens permet veure i identificar aquest animal. No? I altres ja és per l'aspecte, són animals que han nascut aquí, mares amb cries, alguns perquè tenen sempre una traça concreta i tot plegat. Tot i així, també ens ajudem molt del que és el de fototrampeig, evidentment. Són càmeres que tenim en llocs concrets del bosc, de la muntanya. I al passar l'animal es dispara? Al passar l'animal es dispara. Doncs, a vegades són llocs de pas i a vegades són arbres que ells acostumen a anar a marcar i per tant nosaltres aprofitem aquesta brillantesa. Que freguen? Es freguen, exacte, es rasquen en l'arbre. I doncs, al mateix temps, a part de ficar la càmera, el que fiquem és un petit filferro que el que fa és la trampa, no? I agafa aquest cabell, agafa el pèl de l'animal. Un cop tenim el pèl, el que podem fer és identificar genèticament aquest animal. Si a més tenim la fotografia, ja pràcticament tenim el DNI de l'animal. Però a Catalunya què tindríem? Es pot fer una estimació? Sí, jo crec que en aquests moments podríem parlar pràcticament de prop de 25 animals entre el sector del que és l'Alt Pallars i la Vall d'Aran. En els límits de bosc, d'avet, sobretot en aquests prats de pastura, una planta enormement interessant és la tora blava. També una planta molt bonica, però per alguns autors està considerada la planta més mortal del planeta. Però que ningú se'ns alarmi. Tampoc no volem donar una imatge d'una natura de plantes tòxiques. És un mecanisme de defensa. És tòxica quan algú la ingesta per error. De vegades, quan encara no ha florit, es confon amb una planta fontinal que és l'enciam de font. També és molt tòxic això que a vegades algú fa de fer-ne un ram. Tòpicament, només amb un contacte tòpic, podem tenir bastants problemes. I el que no podem fer mai, no amb tora blava, sinó amb cap planta de bosc, és aquesta pràctica que molta gent fa, que és que agafa una planta, que en aquest cas és la tora blava, i ens posem el branquilló a la boca, i ens anem... I ens posem a passejar amb el branquilló a la boca. Això no és mai recomanable, a no ser que coneguem molt bé les plantes.